Soc el Marc Sibila, és el Jordi Divins, ens ajunta el projecte Instronics, tots dos coincidim en una feina de les que fem, que som professors de l'EDN de Quinavàs, i una mica el projecte Instronics va començar perquè jo després de 10 anys de dedicar-me a la indústria vaig fer el salt a l'educació i em va tocar donar classes amb els alumnes que no es havien tret l'ESO i per tant se'ls feia un programa específic per reconduir-los cap a la formació professional. Jo com que venia de l'FP em vaig preparar unes pràctiques elèctriques que per mi em van semblar que eren molt bones, però està clar que les seves inquietuds eren unes altres, no? I per tant, engegar un fluorescent a ells no els hi deia res. I a partir d'aquí, el que sí que jo vaig poder veure és que, com que vaig anar fent molta recerca de coses que podia fer més, des de manualitats fins a qualsevol cosa, però que ells veiessin que era útil, doncs em va aparèixer a les mans un taller de reciclatge d'instruments on hi vaig participar, vaig aprendre a fer alguna mica de soroll electrònic i la sorpresa va ser que quan vaig tornar l'endemà al taller i vaig fer sonar aquest soroll, els alumnes van dir «Ostres, què ha passat aquí?» Vaig anar buscant més coses i fins que em va sortir una placa Arduino, que és una placa de programació digital, però clar, jo tinc una formació que soc enginyer tècnic elèctric i una part musical i aquí és on jo quedava una mica limitat, no? I com que amb el Jordi coincidíem al mateix centre i ell és informàtic, li vaig demanar una mica si ell sabia què era i si em podia ajudar. I aquí és on entro jo. Llavors el Marc em va demanar «Podria fer això amb aquesta placa? Podria fer allò amb aquesta placa?» I dic «Sí, és superfàcil». Vam enxufar, vam aconseguir el primer instrument i a partir d'aquí doncs, va començar una mica tot. Vam començar a plantejar-nos la idea de que si era tan fàcil tothom ho podia fer i per tant vam començar a intentar fer tallers on aprendre a partir de soldadura la part electrònica i després volíem aconseguir que es fes la part de programació i aprendre la programació, doncs sortissi tothom amb el seu instrument a dintre d'una caixa de galetes o a dintre d'un tupper o a dintre d'elements quotidians. A partir d'aquí doncs, vam començar a conèixer el moviment Maker a partir de les plaques Arduinos, que és un moviment que ara ja estem doncs, bastant atrapats. A partir d'una placa d'aquestes Arduino doncs, hi havia la propaganda, que es feia una Maker Fair a Roma, i vam anar-hi. Ens pensàvem que seria una fira de 1.000 persones i ens vam trobar una fira de 50.000 persones visitant-la. El primer any hi vam anar de visitants, el segon ja vam presentar proposta i ens van agafar com a expositors, i aquest últim any que hi hem anat, doncs hi hem anat com a performance. Sí, vam pujar a l'escenari, que és la següent faceta que hem agafat. Al intentar fer que els nostres alumnes fossin makers, vam dir, ostres, han anat a exposar a València, han anat a exposar a Barcelona, han anat a exposar a Roma fins i tot, i no poden exposar a prop de casa, i vam dir, doncs, per què no fem conèixer tota la gent que tenim per aquí a prop les noves tecnologies? I llavors una mica va ser també la coincidència de no només nosaltres que som de makers, sinó un parell més dels organitzadors, doncs, que també coneixien el moviment i participaven, i va ser doncs, començar a moure una mica això, i un cop has anat amb un parell de fires també ja tens més coneguts. Correcte, sí. I el descentralitzar una fira d'aquest tipus de Barcelona també hem vist que a la gent també li agrada. Sí. No? I llavors una mica també, com que el projecte, clar, si volem anar a Roma, a Barcelona i tot, doncs també ens hem de pagar, doncs vam dir, bueno, com podem autoalimentar aquest projecte, no? I veient els formats que es feien a les fires, vam voler fer també una mica això de fer tallers, no? We make the music. I a més, algo a destacar és que el que intentem fer-ho és no guardar-nos per nosaltres, sinó publicar-ho a tothom. A la pròpia web tenim explicat pas a pas doncs, com construir un d'aquests instruments. No els expliquem tots per una senzilla raó, perquè el que volem és que la gent, a partir d'aquest, provi de fer ell els altres. Clar, una de les coses curioses, i bueno, tothom ens demana per què no ho patentem, està clar que si utilitzem
programari lliure i hardware lliure no ho patentarem. Es contradiu. I el que molta gent es sobta, que ens diuen que ens volen comprar un instrument, li diem, si no el pots fer tu, no cal que me'l demanis a mi, no? Se'ns va fent gran. O sigui, no, quan parlem amb algú, doncs ens surt una idea nova. O sigui, no sabem on hem d'arribar. I llavors molts instruments els acabem creant per situacions que ens apareixen involuntàriament. Exacte. En fem un, el veu un músic, ostres, i per què no feu? Hosti, clar que ho podem fer, no? I l'endemà doncs, ja ho provem i ja l'ensenyem, no? I ho fem avui mateix, amb uns altres expositors que hi ha, ja m'han dit, oh, per què no hi fiques aquí un sensor de no sé què? Bueno, doncs ja està, dilluns em ficaré a alguna pàgina d'aquestes, me'l demanaré, i quan vingui, doncs llavors ja mirarem a veure com l'hem de programar. Una altra cosa que ara també estem provant, com que jo també treballo a l'Escola de Música d'aquí Navàs, és que hem fet un conjunt instrumental que és d'electrònica musical, no? I llavors els hi hem ensenyat els nostres instruments, ells els toquen, però ara la part bona és que cada un, amb tot el que ha vist, es farà el seu instrument. Bueno, això que diuen també, bueno, és una mica filosòfic, no? La tercera revolució industrial, que diuen que la gent es construirà les seves coses, les customitzarà tant i d'aquí ja saltem a les impressores 3D que tothom tindrà a casa. I clar, llavors l'impressora et permet dissenyar-te i fer-te ben bé el que tu vols, no? Pots fer l'envoltori d'un instrument, per exemple, o pots fer una boquilla, o pots fer un xiulet, o pots fer... El tetrabric que tenim, doncs clar, com ho aguantes tot, no? Doncs el tallem per sota, fiquem l'electrònica, dissenyem una tapa en 3D i fiem la tapa. Hi ha alguna tan simple com això. O una botonera amb un got de plàstic, ficar una botonera i que allà puguis aguantar els components electrònics sense tanta soldadura, sense tant soldatge i de més. El que tenim més al cap ara és preparar un estuig o alguna cosa conforme la gent pugui agafar un instrònic i fer-se a la casa. Però no només un, sinó diversos. Que és que ja que en fem un, doncs que el puguis combinar, no? El puguis combinar i fer diferents instruments. I que no necessitis doncs, un taladre, un soldador i diferents coses perquè el puguis fer, no? I arribar doncs, com a més utilitat. No? Si una experiència m'ha funcionat a mi, doncs l'explico i un altre que me l'explica un altre. I el sobte el fet aquest de dir-los, no, sí, és molt fàcil. I llavors doncs que ens anem coneixent d'altres projectes i una cosa xula també és buscar nexes d'unió entre dos projectes diferents, no? Doncs un que està treballant amb Internet of Things i ens demana, ens diu que de seguida si podem col·laborar per fer alguna cosa nosaltres i que toquem i que soni a Berlín, no? Doncs aquestes coses que des de Navàs d'entrada no t'ho planteges, no? Doncs vas a un event i van sortint coses. Jo faig això, jo faig allò. Jo una cosa que diria és que no ens tanquem, no ens recollim a casa i mirem de comunicar-nos amb altra gent que en poden sortir coses xules.